Hey, I'm just here so I don't get fined. So y'all can sit here and ask me all the questions y'all want to. I'm going to answer with the same answer. So y'all can shoot if y'all please. I'm here so I won't get fined. NFL a sac. Ara sí, bones sacers, com esteu? Benvinguts a una nova entrevista d'NFL a sac. Aquestes entrevistes que doncs, de fa un temps vam engegar al canal de YouTube i també ho podeu escoltar doncs, també amb àudio a les diferents plataformes on estem. Avui fem la quarta entrevista, si no recordo malament, i ho fem amb el primer jugador Dragon, diguéssim, que tenim nosaltres contacte, amb Jordi Brugnani, que ara saludarem, però abans saludem el meu company de podcast, Arnau Huerta, com estàs? Què tal? Molt bones, doncs molt bé, aquí preparat per entrevistar una miqueta i saber una miqueta més del Jordi i per transmetre-ho a tots vosaltres, Sackers. Doncs ara sí, Jordi Brugnani, bona tarda i benvingut a NFL a Sac. Hola, bona tarda. Bueno, tenim moltes coses a preguntar-te. Preguntarem sobre una mica la teva trajectòria en el món del futbol americà i també, sobretot, dels Dragons, perquè ets el primer Dragon que entrevistem i ens fa molta il·lusió. Comencem parlant una mica sobre tu, Jordi. Explica'ns una mica des de quan jugues a futbol, com entres en aquest món, quants anys portes jugant i una mica un resum de la teva trajectòria. Doncs vaig començar amb el flag football als 5 anys i bueno, vaig estar jugant flag football fins que em van permetre jugar a contacte, òbviament, que va ser sobre els 14 o alguna cosa així, i ja dels 14 fins ara doncs, he estat jugant a futbol americà en tot el seu esplendor. I com vas acabar jugant, diguéssim, que ara, bueno, els Dragons, diguéssim, t'han agafat més com a jugador de secundària. Com vas acabar tirant cap a aquest camí? Doncs, a veure, sempre, jo crec que sempre he jugat a defensa i atac. Sempre he jugat les dues posicions, en defensa i atac. He jugat a safety i corner i atac sempre he jugat a receptor, running, QB. Quan ets jove sempre vas tocant una mica tot, que crec que és molt important per poder, quan creixes, poder acabar sabent quina posició realment se't dona bé i a quina et pots dedicar, òbviament. I mira, al final pues, he acabat sent jugador de defensa, de corner, i he arribat a poder estar en els Dragons de corner i de safety o de DB, concretament. Mm-hmm. Tens un cert bagatge en el futbol nacional, concretament amb els Badalona Dracs, però tinc entès que també doncs, has tingut l'oportunitat de voltar per Europa o jugar en diferents equips. Explica'ns una mica aquesta experiència, si canvia també l'estil de joc i bueno, aquestes experiències que sempre estan bé no? d'explicar a la gent. Doncs, bueno, jo tenia pensat anar a Mèxic o alguna cosa així, però al final no va poder ser i al final bueno, vaig tindre l'oportunitat d'anar a Alemanya. Vaig anar a Lübeck primer, que era el GFL2, i la diferència, la gent era una mica més grossa, però la diferència que més notaves, el futbol és futbol al final, i la diferència que més vaig notar va ser la velocitat del joc. La velocitat del joc, la gent és més grossa, òbviament, llavors era el punt més que més es notava, però jo crec que molta gent es pot adaptar a aquell nivell si juga a aquell nivell, òbviament. Després vaig anar a Colón, a Colònia, a Colón Crocodiles, que ja era GFL1, i aquella ja va ser una experiència més bonica i més... No més bonica, sinó més enriquecedora. Enriquidora. No? Uh-huh. Perquè era, ja ara és probablement la millor lliga d'Europa ara mateix, o la que hi havia després ara de la ILF que han muntat, i va ser molt, molt, molt bona experiència. Quan parlaves de velocitat, què s'entén? Que és més ràpid el joc d'Alemanya? Sí, el joc és molt més ràpid, la gent és ràpid. O sigui, el temps de reacció que tens és, jo crec que és menor que el que pots tindre aquí a Espanya llegint. Llavors era aquell nivell al que tens que adaptar. Mm-hmm. Arnau.
Jo et volia preguntar una miqueta pels nostres seguidors que no et segueixin, com et definiries una miqueta com jugador? Vull dir, dintre d'aquest jugador de secundària, de quins són els teus trets principals? Jo crec que puc entendre bastant, que entenc bastant el joc, no? I crec que tinc velocitat i durant els anys he estat treballant molt la meva tècnica, llavors crec que aquestes tres coses em definirien bastant en quant al meu joc. Sí que també tiro molt de lo passional, no? de com em sento, no? I crec que això també m'ajuda a estar sempre en el partit, a estar concentrat i crec que és un punt a favor també. Bueno, no sé si cal remarcar alguna altra cosa més. No sé si amb aquestes experiències europees de les que parlàvem abans també has anat rotant de posicions, de corner o safety, o ja t'has especialitzat una miqueta més en aquesta posició que doncs ara estarem acostumats a veure't? Doncs quan vaig arribar a Alemanya vaig jugar de safety, a Lübeck, estava de safety. Però quan estava aquí a Badalona, pues era un corner pur, no? Per dir-ho. Però sempre puc anar rotant, però jo crec que la meva posició clau i la meva posició pura és corner, que més que safety. Puc jugar de corner perquè entenc el joc, ai, de safety perquè entenc el joc, però crec que corner és la meva posició pura. I com a corner pur, com es viu aquest, diguéssim, duel amb un mateix receptor, un mateix wide receiver durant tot el mateix partit? És a dir, hi ha molt trash talking... Jo crec que això és el millor. Jo crec que això és el millor perquè al final tu prepares el partit i saps que tindràs aquest receptor tot el partit, no? L'estudies a ell, estudies els moviments i és una guerra. No, està molt bé la competició, no? Sempre és bonic, no? Sí. I traspassa el contacte físic que deia l'Arnau, això de que a part de contacte hi ha paraules? Crec que parlar és part del joc, no? És tot en comú. Hi ha molta gent que no ho entén, no? Per suposo, però tot queda en el partit i al final és un esport de contacte, no? I t'estàs donant, per dir-ho malament, d'hòsties tot el partit i tot queda en el partit al final, no? Tot és competició. Així veurem el Jordi Brugnani fins i tot parlant amb trash talking amb alemà. Bueno, una mica. Jo en sabia una mica, però jo tirava de l'anglès i ja està. Arnau. Doncs has pogut ja parlar amb algú del cos tècnic? Has tingut ja contacte? Perquè, de fet, dintre de poc ja comenceu el camp. Això que mateix, per exemple, el que comentaves, a nivell tècnic ja t'han comentat que si pensen més en tu com un defensive back o en alguna posició més concreta només de corner? No, a veure, jo tinc l'oportunitat de parlar amb el Bart, que és el general manager. El coach Rita ha tingut molt poc parlar amb ell. Aquest cap de setmana és el training camp. Llavors allà ja coneixeré més a tot el món i tot. Però jo crec que vivi i ja veurem a veure què massa de mare, no? Bueno, també som coneixedors de que els Barcelona Dragons han fitxat al teu germà, el Cesare, es diu? Cesare? Bueno, sí. Tot el món li diu Cesi, no? Però Cesi. Sí, Cesare. Bueno, quina és la reacció que heu tingut els dos al saber que compartireu vestuari més enllà de Badalona Dracs, que sí que també heu compartit vestuari? Sí, el bo que hem tingut, que els dos sempre hem pogut jugar junts, no? I crec que quan van aparèixer a l'equip d'ILF, la franquícia que anaven a fer aquí, els dos ja teníem clar que volíem entrar, els dos, i havíem d'entrar, sigui com sigui, els dos, no? I crec que ens empuixem els dos una mica als límits, a voler ser millors i que els dos tenim que jugar bé i que els dos tenim que donar-ho tot i que els dos tenim la mateixa passió per el que juguem, no? Llavors, no... Era... Ja sabíem que anàvem entre els dos perquè els dos hem treballat molt per poder
intentar entrar i poder estar en una franquícia així, a un nivell que feia temps que esperàvem que ocorrís. No? Mm-hmm. Arnau? Doncs també volíem saber, a veure si és possible, si ja tens algun número pensat per anar pensant quina camiseta comprar-nos. Jo ja, això jo crec que ho puc dir ja, crec que és el 23, segueixo amb el 23, igual que Badalona. Llavors... Bueno, doncs... Pensava que t'encararies més cap a aquesta nova norma que ha sortit a la NFL, no? De que poden escollir un sol dígit, però bueno, està bé que mantinguis una mica l'essència de que t'ha portat fins aquí, no? Sí. Al final. Sí, no, estava pensant en pillar un altre número, però crec que el 23 em defineix bastant bé i m'ha anat bastant bé i crec que tot el món em coneix per al 23 també. Llavors seguiré mantenint el 23. Uh-huh. Com bé havies dit abans, no, que aquest cap de setmana comença el training camp, seguríssim que hi ha moltes ganes, òbviament, però hi ha nervis perquè doncs, tot serà nou, staff, companys, no sé, què t'esperes d'aquest training camp? Més que nervis, hi ha ganes. Més que nervis, hi ha ganes. No, uh-huh. Nerviós tampoc, perquè suposo que nerviós serà ja quan quasi juguem el primer partit, no? Ganes de poder aprendre, de conèixer tot el món, de que tots ens pugem al mateix barco i que és una bona experiència per tot el món i un bon, jo crec que és molt bo per al futbol nacional perquè farà créixer molts jugadors i molts jugadors també es donaran a conèixer que potser estan jugant en altres lligues més petites o el que sigui, llavors nervis no, moltes ganes de que tot surti bé i ja està, ja tindré nervis al primer partit. Per cert, bueno, perdona Arnau, que amb això, no? Seguint amb aquest fil, hi ha gent que ha arribat a no creure's aquesta nova lliga, no? Aquesta creació de la LF. Quan algun projecte surt des de zero, a vegades doncs, costa fer una mica de confiança, no? En aquest projecte, però els jugadors que sou des del primer moment que vau confiar, sigui Gladiators Football, sigui Barcelona Dragons, sigui el que sigui, al final és futbol i el que es vol, no, és donar suport al futbol, més enllà de doncs, si jugues amb un equip o un altre. Però aquest projecte, doncs, en teoria, no ho sé, com dir, què els diries a la gent que no acaba de confiar amb la Lliga Europea? Sí, jo crec que per aquest projecte funcionés tenien que anar els millors, no? Ha d'haver gent que vulgui que aquest projecte surti endavant, òbviament. Ha d'haver jugadors que els millors d'Espanya tenen que dir pues vamos a creer en este proyecto i anem a tirar endavant. Perquè si comencem en... No, jo no voy porque no em confío, jo no voy porque no sé què. Mai sortirà, no? Llavors, uh-huh. Jo tenia clar que quan va sortir, en comptes d'haver d'anar a Alemanya a jugar, puc estar a casa defensant uns colors que portava des de petit dintre, no? I crec que és el millor moment que ha pogut passar i aquí estem, no? I a tirar endavant i que surti bé. Uh-huh. Ara que comentaves això dels colors, què significa per a tu, Jordi, aquí nascut a Barcelona, no només firmar pels Dragons, sinó el fet també de que siguis un, tal com ho han definit ells, un jugador franquícia, no? Un jugador en el que ells tenen moltes esperances ficades i en el que realment estan sentant una mica les bases de l'equip. A veure, ja per començar, per exemple, ja el fet de que sigui Barcelona Dragons ja és com... per dir-ho d'alguna manera, un somni complet, no? Perquè, vulguis o no, encara que no siguin els mateixos, siguem els seus fills, no? Doncs és la mateixa essència, no? Intentem arribar al mateix públic, intentem arribar a la mateixa gent que li agradava el futbol així, de, més professional, diguem, d'alguna manera, no? I bueno, la franquícia... Bueno... hay que vivir con ello, ¿no? No sé. Yo no em considero diferent als altres jugadors, no? Per exemple,
vull anar al training camp, vull fer el mateix que fa tot el món, haurem de fer tot el que fa tot el món, no? I franquícia, bueno, és el tag que m'han ficat, no? Però segueixo sent igual que tot el món, no? Tots som igual d'importants en el camp. T'anava a preguntar abans pel tema també de Barcelona Dragons. Clar, al ser de Barcelona, segurament aquest lligam sentimental, suposo que hi hauràs anat al camp o els hauràs vist o els hauràs sentit sempre. De molt a prop. Sí, jo ja quan era petit, la veritat que tenia l'oportunitat d'anar cada setmana que jugàvem al camp. Llavors, crec que el sentiment de sempre desitjava poder jugar per ells, no? Poder anar a l'estadi olímpic o el que sigui, no? Llavors, el sentiment de que ara sí, Barcelona Dragons, i pugui jugar amb aquell nom i els mateixos colors i tot, crec que és un sentiment que t'omple per dintre també de que he fet el treball bé per poder arribar a jugar per un nom així, no? Mm-hmm. I representar Barcelona, òbviament. Arnau. Jo us volia preguntar, igual és una miqueta aviat, però una miqueta, almenys si no els objectius d'equip, una mica els objectius teus personals en aquesta primera temporada de la ILF. Quins objectius t'has posat? Realment, objectius personals no m'he ficat, no? Perquè seria molt egocèntric, no? Crec sis interceptions, sí, per exemple. Sí, jo, per exemple, penso més en que vull que siguem un bon equip, no? En tot complet. Vull que podem lluitar contra qualsevol equip que hi hagi a la ILF, no? I els personals, al final, si entrenes dur i tots anem a una, cadascú tindrà els seus reptes personals petits i els aconseguirem, no? I, a veure, òbviament, vull interceptar moltes boles i vull placar molt, però realment personals no he pensat ara mateix, no? He pensat més en poder crear un bon equip, un bon ambient, perquè crec que és molt important i que tots anem a una i podem lluitar contra els animals, contra els polacos i contra qui sigui. Uh-huh. Bueno, ara parlant precisament dels altres equips, no sé si estàs fent el seguiment de les altres franquícies doncs de la ELF. Hi ha algun equip especialment que tinguis moltes ganes? Perquè sabem que molts seguidors dels Barcelona Dragons, clar, els més nostàlgics, tenen moltes ganes als Frankfurt Galaxy, per exemple. Tu, que has fet el seguiment dels altres equips, hi ha algun que diguis, hosti, aquests tenen pinta de ser un rival força dur i tinc ganes de donar la campanada? Sense dubtes, el Hamburg Sea Devils. Perquè són els nous rivals a batre, no? Molts amics que jugaran per ells perquè jugaven amb mi o jo jugava contra ells o vivien on vivia jo a Alemanya. Llavors tinc moltes ganes d'enfrontar-me a ells i crec que també són uns dels equips que són més potents ara mateix en quant a jugadors, més que diria jo Frankfurt Galaxy o qualsevol. Crec que aquest és l'equip a batre ara mateix, llavors és un 2x1 equip a batir, i perquè tinc tots els meus amics allà. Bé. Arnau. Bé, jo et volia preguntar si, sent així una miqueta, almenys la cara de la franquícia, sobretot a nivell nacional, dels jugadors nacionals, perquè de fet va ser dels primers que van firmar que fossin d'aquí, d'Espanya i de Catalunya, si tens algun missatge especial per a tots aquests que estan esperant amb ganes el primer partit, el kick-off aquí al Municipal de Reus, que tu, de fet ja rebem, no parem de rebre missatges de gent que en té moltes ganes, si tens algun missatge per amb ells. Jo dic que vinguin al camp, que ens animin, perquè crec que això és molt important per nosaltres també. Veure que tot l'esforç que s'està ficant per crear aquesta franquícia i poder jugar aquesta ILF, que no sigui per res, no? Que la gent vingui, disfruti, que sigui el que sigui, no? Que vingui, disfruti d'un partit d'aquesta magnitud, d'un estadi, no? Contra gent que parla diferent, no? Que parla raro, no? I que és futbol més bonic que veure el que veus, diria jo,
a una sèrie A, una sèrie C, no? No, dic, no per desprestigiar, no? Però és un altre nivell de futbol, no? No deixa de, no deixa de ser professional ara mateix, no? Llavors crec que vinguin, que disfrutin, perquè nosaltres també volem que disfrutin igual que nosaltres disfrutem. Mm-hmm. Bueno, de fet, les mesures Covid, de moment, sembla que ara van baixant. Possiblement tinguem l'oportunitat d'estar a l'estadi de Reus amb aquesta inauguració que jugava al juny contra els Stuttgart Surge. Clar, no sé si a Alemanya o a Badalona, clar, al ser un esport minoritari, el públic no sé si és molt o poc. Clar, canviaria molt de no tenir públic a tindre un públic doncs, potencialment no plena a l'estadi, perquè per mesures encara no podrem, però sí que es notarà, no? Perquè fins i tot hi ha la creació o es vol crear una grada d'animació o ja hi ha aquestes ganes, no? Aquest punt d'ebullició per part de la gent que té moltíssimes ganes d'anar al camp a animar-vos. Jo crec que... Bueno, és el que dic, molta gent no està acostumada a que vingui molta gent a l'estadi, no? Jo he pogut viure a la GFL, tinc de 3.000, 5.000, gairebé 10.000 persones i és que t'omple, no? És algo que és algo addictiu, també diria jo, no? Uh-huh. I crec que tot el món que tingui l'experiència aquesta sempre vol que vingui la gent. No, sempre vol que hi hagi soroll, sempre vol que hi hagi gent animant, no? Perquè atreu una mica més del joc del que tens dintre, no? Si per exemple pots jugar al 100%, però això potser et fa jugar al 110%, no? O al 120%. I crec que és important per nosaltres i saber que és la nostra afició, no la d'un altre equip, no? Okay. Llavors crec que molta gent no està acostumada, però una vegada ho veu, una vegada ho sent, una vegada veu que és el seu públic, una vegada ja juga el primer partit, el segon partit és igual, el tercer partit és igual, ja és com addictiu, no? El soroll i tot, no? Llavors crec que el primer partit pot ser una mica susto per la gent, no? Perquè quanta gent aquí de jugar a un estadi ara que no tenim ningú, pràcticament, a tindre 3.000 persones, per dir alguna cosa, no? Que vulguis o no, fa molt de soroll, hi ha molta gent i és bonic, no? És bonic d'estar-hi. Mm-hmm. Arnau? Bueno, ja m'heu deixat una mica ja sense preguntes, la veritat. No. Jo en tinc una altra, el ritual prepartit, un dels moments potser més, de més concentració, més íntims potser pel jugador. En tens algun especial o tens alguna música concreta que hagis d'escoltar sí o sí? Tinc alguna música, però ritual, jo crec que és més... Me'n veno i tot això, no? Estic més concentrat, però intento no estar pensant en tot el rato el partit, no? Vull estar amb els companys, saps? Fent més pinya, sabent que anem a jugar un partit ja... És que no sé com dir-t'ho, no? Aquell moment... Hi ha vegades que t'oblides, no? T'oblides de que te vas a pegar d'hòstia, no? Estàs en el vestuari, estàs canviant, estàs concentrat, no? I hi ha uns nervis. Jo sempre ho dic, si no estàs nerviós davant d'un partit, jo crec que no estàs preparat, no, per jugar. Mm-hmm. Crec que sempre has d'estar una mica nerviós i són nervis, els treus com sigui, estàs al vestuari, parles amb la gent, balles una mica, fas una mica el tonto, no?, per treure una mica els nervis de jugar. I no molt més, ritual tampoc, perquè és escoltes música, suposo que ho fa qualsevol persona, no?, que es vol evadir una mica, motivar-se, no?, i ja està. Al final juguem això també per disfrutar, no? No és tot currar, currar i currar. Al final, si no disfrutes, ja no acaba sent productiu ni t'omple. Llavors, intento disfrutar al màxim de tot, dels meus companys, del partit, de tot, i així és com vaig, no? Pel teu estil de joc,
No sé si ets seguidor o no de la NFL, perquè, clar, això de vegades ho preguntem amb algun exjugador o jugador i diu, bueno, com que estic massa liat amb altres coses, no tinc temps. Però tu ets seguidor de la NFL? Jo sí, m'agrada seguir la NFL perquè és el màxim de lo màxim, no? I, sí, jo segueixo la NFL, college, intento seguir bastant també. Llavors... Alguna debilitat, algun equip així en especial? Et diria els Cowboys, però també m'agrada... És que tiro més per jugadors, no? M'agraden jugadors, em fixo en jugadors, com juguen, més que un equip en concret, no? Perquè, per exemple, jo potser una setmana no veig els Dallas Cowboys, veig potser un altre equip, perquè m'agrada aquell jugador o perquè hi ha un altre jugador. I quin és aquest jugador que et fa mirar altres partits? M'agrada, per exemple, Lamar Jackson, m'agrada molt que el juga perquè és un espectacle veure el jugar, no? Després hi ha alguns DBs que m'agraden, no? Com el Peterson m'agrada, no? És que depèn del partit. Per exemple, potser hi ha partits que són més emocionants que veure un altre partit, no? Llavors em fico aquell partit, intento veure una mica de tot, no tots juguen al mateix futbol, no tots... Llavors vas agafar una mica de tot, no? I crec que també és productiu, no només fixar-te en un equip i ja està. Bé, no sé si vols afegir alguna altra cosa, algun missatge final, Jordi, abans d'acabar aquesta xerrada. Jo afegiria que, encara que no creguin en el projecte, que ja està a punt de tirar-se endavant, que vinguin, que ens apoyin, no? Que no intentin fer el mal, no? Que si no portes, no, per lo menos no toquis els ous, per dir-ho. No? Sí, bueno. I que confiïn, no? Que és bo per molta gent. Pots creure que no, però molta gent es beneficiarà de poder estar en un equip així. Surti o no, disfrutem-ho tots, perquè al final és per tots. I perquè tot el món disfruti del futbol i ja està, que ens apoyin i que vinguin al camp a veure'ns i força dragons. Doncs Jordi Brunyani, moltíssimes gràcies per estar aquesta tarda amb nosaltres, ha estat un autèntic plaer. Ens veurem al camp seguríssim, així que, bueno, moltíssimes gràcies al flamant jugador Dragon i defensive back, que segurament el veurem lluir allà el número 23 o el que sigui, és igual, al final el número és el de menys. Així que res, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu, Arnau, també. Adeu. Que vagi bé. NFL a sac.